Ara que ja tenim, diguem-ne, el context fet sobre com introduir de manera, diguem-ne, correcta la tecnologia a l'escola, jo el que proposo ara és que donem la benvinguda a Miquel Àngel Prats, d'acord? Tens l'auditori preparat, a punt, d'acord? Per conèixer els reptes i les oportunitats de la IA. Miquel Àngel Prats, a part de ser, diguem-ne, un bon amic, és també una persona, és professor, diguem-ne, Blanquerna, sí? Blanquerna Ramon Llull, i un gran especialista en tecnologia educativa. Jo crec que ets la persona de Catalunya que has fet més xerrades sobre la IA, diria que tens aquest... rècord, d'acord? Sé que has estat present en molts fòrums, d'acord? I que sempre ens aportes també molt de coneixement i molt criteri. Per tant, Miquel Àngel, gràcies i endavant. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Mentre va connectant amb Sèneca, té una cita molt bonica que fa així, diu «Numquam eris gratus, nis est timens», que vol dir mai seràs agraït si no ho fas des del començament. I per tant no volia començar sense agrair, en aquest cas a la Vedruna, per tant moltíssimes gràcies Manel, moltíssimes gràcies també Josep, doncs per l'oportunitat de poder ser aquí amb vosaltres i compartir el que veureu a continuació és un relat. És un relat que hem hagut de construir per explicar, en aquest cas, què és el que està succeint amb el tema de la IA en els claustres. D'acord? Perquè, en aquest cas, doncs, veureu que, en principi, hi ha molt d'embolic, hi ha molta resistència, sobretot, en fi, és un caos. És un caos. Llavors, he de fer els meus fills... Sempre em diuen, papa, quan vagis a parlar sobre aquest tema de la IA, digues de quin pal vas. I em va semblar com molt interessant perquè he de fer-vos com una declaració de principis prèvia a entrar a tot això. D'acord? I aquesta declaració de principis és com una mena de disclaimer. Són cinc coses que és precisament de quin pal vaig i... com entendrem, com s'haurien d'entendre aquest fenomen, en aquest cas de la intel·ligència artificial, d'acord? Per tant, el primer, fixeu-vos que encara no he presentat, no he posat ni l'índex, perquè són 5 punts, 5-6 punts. El primer és que això no és una moda. I això ho volia deixar clar des de l'inici. D'acord? Perquè algú podria pensar, va passar el mateix amb el metavers, no? I ara la IA, aviam l'any vinent amb què ens venen. Doncs no. Això està anant molt ràpid, i ja faig l'espoiler del matí. Això ens interpel·la i molt el nostre rol docent. Ens interpel·la i molt el nostre rol docent. Què vull dir amb això? El passat, gairebé fa un any, la primera reunió que vam tenir en aquest cas a Blanquerna, el 9 de setembre del 2023, la primera reunió del curs, que ja la vam planificar així, va ser per pensar què havíem de fer amb els treballs finals de grau i amb els treballs finals de màster. Perquè els nanos que han sortit aquest matí aquí ja l'estan utilitzant. En aquests digueu-lis, ara, de fer un treball. És com a mena d'allò del Rincón del Vago, que ja em perdonareu, sempre faig la mateixa disquisició i no ens enfadem ara, no ens enfadem. Però quan parlem del Rincón del Vago, jo sempre faig la mateixa pregunta, qui és més vago? Perquè ells almenys s'han organitzat perquè han vist que potser portem entre 25-30 anys portant i demanant el mateix treball. Clar, han vist que a quart de l'ESO toca l'arcipreste d'Eita perquè és molt important i han dit, mira, saps què? Anem a organitzar-nos, anem a muntar un servidor que posi quart de l'ESO, l'ITE, i allà surtin tots els treballs de l'arcipreste d'Eita. I estan ordenats per nota. La qual cosa un alumne agafa i diu, mira, saps què? Si jo soc de 6, l'única prevenció que ha de fer és descarregar-lo, canviar el nom de la portada, perquè hi ha hagut algun profe que fins i tot diu, bueno, és que jo no tinc aquest alumne a la llista.
I això és real, eh? És verídic. Per tant, faig broma, però repeteixo, interpel·la molt el nostre rol docent. D'acord? Per què? Precisament pel que us deia, perquè ha demanat, ha exigit ja que comencem a pensar, en certa forma, quin és el model de tipus de treball que els hem de demanar. I, per exemple, doncs, hem canviat, ja hem començat a pensar i posar dos defenses orals en comptes d'una. I donar-li més importància i molta més importància al procés de l'elaboració del treball que no pas en el propi producte del propi treball. I que ens donguin raó del per què utilitzen eines d'intel·ligència artificial i que m'expliquin per què l'utilitzen i com l'utilitzen. I si han utilitzat un prompt, que em diguin per què ha estat aquell prompt i no un altre. I això ens demana una redefinició molt important a nosaltres. I això, com podreu comprendre, no és fàcil. D'acord? Per tant, valgui, per tant, la primera aquesta. Eh? És a dir, això no és una moda i repeteixo que està anant molt ràpid. Segona qüestió. La segona qüestió té a veure amb una part que crec que tots els que som aquí presents també compartim, que té a veure amb l'ADN, amb el nostre ADN. Mireu, jo sóc coordinador d'un màster universitari i com a coordinador d'un màster universitari, com bona part dels que sou aquí, que teniu tasques de gestió i tasques directives, suposo que teniu molta feina burocràtica. Val. Doncs mireu, jo us he de ser molt honest. Jo no m'ho penso dos vegades, ni un gram, en utilitzar la IA generativa perquè m'ajudi a fer els horaris i els calendaris. Ni un gram m'ho penso. O i tant si l'utilitzo. Per tasques burocràtiques, o i tant. Perquè vull invertir el meu temps, vull invertir el meu temps en atenció personal als meus alumnes. Vull invertir el meu temps personal en atenció individualitzada. Benvinguda sigui la IA si em permet humanitzar molt més l'àmbit educatiu i que jo pugui estar més al costat de les persones. Per tant, si amb qüestions de processos ens poden treure feina, escolta'm, endavant. Així de clar us ho dic. D'acord? Tercera. Està clar que el que em fa la IA generativa són els primers esborranys. I quan dic això, crec que és important també tenir-ho present. És a dir, m'ho fa tot? No. Em fa el primer esquelet. Em fa el primer esborrany. És el punt d'inici. Mai el punt d'arribada. Per tant, sempre tindré el primer esbós. De no tenir res. De no tenir res, ni calendari, ni horari, ni situació d'aprenentatge. Res. Res. Ja sabem què és, eh? A vegades, trobar-te un full en blanc. A tenir un primer esbós d'alguna cosa que em pot ajudar a poder construir alguna cosa posterior, amb intervenció posterior meva, si això ho tenim clar, home, hem guanyat molt. I si això, a més, ho podem també treballar amb els nostres alumnes, molt millor. Per tant, crec que és important tenir present això. Per què? Quarta. Perquè la IA generativa està plena d'al·lucinacions, de fabulacions, de biaixos, sesgos, d'errors, s'equivoca i molt. Després us explicaré com es munten els biaixos, veure que és molt divertit. Per tant, si tenim present aquest tema, home, escolteu-me, cal una intervenció humana posterior. Amb tot. Amb tot. Amb tot. Ara, repeteixo, de no tenir res, a començar a tenir un primer esbós, home, això està molt bé, m'ajuda. O és que no teniu
50.000 documents a poder processar i 50.000 coses a poder gestionar. Home, doncs, si podem tenir algun tipus d'assistent que m'ajudi, tecnològic, molt millor. Quan faig aquest tipus de xerrada, 5, vaig per la cinquena, són 6. Quan vaig a aquest tipus de xerrada, en el marc mental del que ens ocupa, tots els que som aquí presents, sempre hi ha algun profe que abans de començar la xerrada es me diu, bueno, escolta'm, però què es pot saber si la gent ha copiat? Això ens ho explicaràs, oi? Es pot saber si hi ha plagi aquí? Sí, es pot saber si ha copiat la gent o no? No. Sí, oblideu-vos-ho, traieu-vos-ho del cap. Me'n vaig a la primera. Això ens interpel·la el nostre rol docent. Bueno, esclar, a no ser que hi hagi aquell alumne, que a vegades ho fan, que ho copien tot. Agafen, ara ja ho saben, però hi ha alguns que li demanen al ChatGPT, ho copien i sabeu que a vegades el ChatGPT quan et genera la resposta et diu sí, claro, ahora te ayudo. I llavors directament t'ho copien en el treball. Alguns han après que allò cal treure-ho, però és que a vegades ChatGPT també t'ho posa al final, en conclusió, i cal treure-ho i posar-ho. I alguns ja ho han après, això. Escolteu-me, no és una cosa... O sigui, no ens hem de convertir en policies ni en inspector Clusó de detecció si hi ha plagi o no hi ha plagi al voltant d'això. Hi ha algunes coses subtils que la IA fins i tot no és capaç encara de resoldre, que és que quan li demanes algun tipus de característiques no és capaç encara de generar les majúscules. És a dir, si li demaneu un llistat, en les característiques dels llistats, és capaç de fer-te les característiques sempre en majúscules. I a vegades, si algú ho copia i no... ja es veu, aquí és utilitzat. Però escolteu-me, no és una qüestió ara de convertir-nos en si existeix una eina antiplagi, no plagi, perquè sabeu què? Voleu que us expliqui l'última, les dues últimes? La primera. Existeixen eines, com per exemple Killbot, que el que diu és dona'm el que et dona ChatGPT, que jo t'ho canvio. T'ho humanitzo. Per tant, hi ha eines d'intel·ligència artificial que en aquests moments el que fan és canviar el patró que genera una altra intel·ligència artificial. Per tant, oblidem-los. Voleu la segona? Voleu saber la segona, ja? Sí? Val. Hi ha una eina, per exemple, que es diu Aithor. Aithor, A-I, apunteu. Veig que alguns estan... Aithor.com, Aithor.com, que aquesta ja et fa el TFG o el TFM, o el TR. O el TR. Amb cites. Amb cites vol dir, la vols a mapa, amb Chicago, Vancouver, exactament, amb quin tipus de cita la vols? I t'ho posa dins del propi text. I si a més fas la versió Pro, o sigui, si a més fas la subscripció Pro, et diu... Dóna'm uns quants escrits teus que jo aprendré com escrius perquè el text i el treball que faré serà amb el teu estil. Què? Com se us queda el cos? Estem aquí. Estem aquí. I sisena. I no perquè sigui la sisena és la menys important. Mireu, hi ha una qüestió que considero que és molt important i que voldré que estigui present al llarg també de la presentació, i és la següent. Bona part de les eines que us ensenyaré o que intentaré ensenyar-vos durant una mica l'estona aquesta que tindrem, intentaré, posen en risc o poden posar en risc un tema clau. La IA pot posar en risc un tema clau que és la privacitat de la informació. Això, per dir-ho ras i curt,
és alimentar la bèstia. Per tant, us recomano, us suggereixo, que sempre que hagueu d'utilitzar algunes eines externes d'intel·ligència artificial, ens protegim. I quan dic que ens protegim, vol dir que pensem, no dos, no, tres vegades, què és allò que cedirem a l'exterior. Vol dir que us suggereixo que us creeu una adreça de correu que no malmeti mai la vostra informació privada ni reservada, que sigui la corporativa o la personal. Perquè quan tu estàs donant la teva adreça de correu a una d'aquestes aplicacions, aquestes aplicacions et diuen: jo podré entrar allà on vulgui, eh? Perquè el que necessiten aquestes aplicacions són precisament moltes dades per poder entrenar. Aquest tema de l'entrenament és una cosa que a partir d'ara l'heu de tenir molt present. Per tant, protegim-nos, eh? És a dir, bueno, no us espanteu, perquè és clar, l'altra cosa és convertir-nos en menonites i amish, vestir-nos de, anar amb el quinquer, o bé senzillament, bueno, acceptar les regles de joc al voltant de tot el tema tecnològic. I acceptar les regles de joc de tot el tema tecnològic és anar molt en compte amb totes les dades que cedirem. Per exemple, us poso un exemple. Una eina que us vull ensenyar, que crec que és interessant que la conegueu, sobretot perquè sou equips directius i bona part de la nostra tasca també és de gestió, és una eina que és capaç de parlar amb els PDFs. O sigui, ara, és important, quan m'explico això, les cares que a vegades poseu són de foto. Jo ja sé que ara us falta glucosa, però... Com has dit? Si ja em costa parlar amb el meu marit, de parlar amb un PDF? Sí, parlar amb un PDF, és a dir, que puguis agafar, en aquest cas, un PDF, que el puguis arrossegar i que puguis, ja pot ser un PDF que pugui estar en alemany, francès, suec, amb el que vulguis, que automàticament li fas una pregunta en català i et respon directament en català. Les idees principals, l'esquema, el que vulguis. Això és molt potent. És tan potent i és tan llaminer que haurem de vigilar molt què és allò que pugem. Això és el que em vinc a referir. Ves en compte, no sigui cas que vis alguna cosa que malmeti la privacitat o la confidencialitat de tercers, documents que no es poden pujar. L'empresa OpenAI, que és l'empresa precisament de ChatGPT, la Open no té res. Ves a saber si ha estat feta precisament amb tots els WeTransfers que s'han fet des que es va iniciar l'aplicació de WeTransfer. No sé si m'explico, és un exemple, D'acord? Per tant, que pugueu pensar aquestes qüestions de privacitat. D'acord? Que tinguem molt present aquestes qüestions de privacitat. I ara sí, fetes aquestes consideracions, si us sembla, tiro. Aviam, què us havia preparat? Us havia preparat... Ah, jo anava apretant i anava dient, com és que no funciona? Clar, està tret. Val. Us havia preparat aquest guió. Aquest és el guió que acostumem a fer amb bona part de tots els claustres perquè vegin exactament quin és el fenomen, en aquest cas, què és allò que necessiten saber, què és allò que un mestre, un professor, un equip directiu necessita saber sobre el tema de la IA. Perdoneu. Llavors, la primera és que puguem contextualitzar, saber on som, i saber on som té molt a veure amb aquesta qüestió de les dades. En segon lloc, veure el ChatGPT en acció, però entendre que tot el fenomen de la IA, ChatGPT és una cosa molt petita, és que s'està confonent el ChatGPT amb la intel·ligència artificial. I per tant, que una cosa és la IA generativa i una cosa altra molt diferent és la IA que ja portem des de fa molt de temps utilitzant-la en la nostra vida quotidiana. D'acord? Per tant, bueno, aquesta és una mica la idea. La tercera té a veure amb una qüestió que nosaltres l'entenem i que després hi haurà un taller al voltant d'això, per tant tampoc m'hi voldré extendre,
que jo el considero com una gran finestra d'oportunitat que té a veure amb el prompting. Vol dir, ser capaços de formular les preguntes adequades perquè les IAs ens entenguin. Perquè parlar amb una IA no és fàcil. No és allò de dir, fes-me una situació d'aprenentatge. Fes-me-la. Les IAs, ja us dic d'entrada, que el gran repte de la intel·ligència artificial és el sentit comú i l'obvietat. Aquest és el gran repte de la IA, que sigui capaç d'entendre el sentit comú o l'obvietat. D'acord? Per tant, aquí teniu, aquí està el gran repte. Però no l'entén. La IA és molt literal. Molt literal. D'acord? Si no li dius allò que li has de dir, no funcionarà o no donarà el resultat que t'hagi de donar. D'acord? Altres recursos que empren IA i algunes darreres idees. Farem una cosa. Com que aquesta presentació la tindreu en format PDF, podreu gaudir dels recursos i dels documents que hi ha i d'alguna forma, de fer la idea és que us esclati el cap en bona part de tot el que hi ha. Però que després pugueu, en aquest cas, veure. Llavors, fixeu-vos. Primera qüestió. La primera qüestió que volem, sobretot, és entendre... De fet, hi ha alguns programes, fins i tot de ràdio o de televisió, que diuen revolució 4.0 o la quarta revolució. Per què en parlem de quarta revolució? Alguns autors veureu que compten la quarta revolució a partir fins i tot de dir la tercera, de la computació, l'electricitat i el vapor. A nosaltres ens agrada més explicitar l'agrícola, la primera gran revolució tecnològica al llarg de la humanitat, ens agrada comptar amb l'agrícola. Per què? Perquè no ens volem deixar el tema de la terra i de la sostenibilitat, també. Per una raó molt senzilla. Perquè crec que és important que la tinguem present cada vegada que haguem de parlar d'intel·ligència artificial, que és l'empremta de carboni que tot això deixa a la terra, Està molt bé que puguem parlar de qüestions tècniques, tecnològiques, però també haurem de parlar de consideracions ètiques i de consideracions de sostenibilitat al voltant d'això. És a dir, cal que sempre haguem d'utilitzar la IA? L'haguem d'utilitzar sempre? O només en aquells moments? Perquè hi ha altres coses que les podem utilitzar, com per exemple consultar la Viquipèdia, consultar altres fonts com els llibres. És a dir, no cal sempre haver d'utilitzar la IA. Per què val la pena? Per tant, haurem de fer-ho això, també, de pensar quan. Perquè l'empremta de carboni és molt elevada. Per tant, primera qüestió, primera gran revolució, processos, en aquest cas, de la Terra, quan passem de nòmades a sedentaris. Segona gran revolució, ja no tant el poder de la Terra, sinó processos de producció. Primer del vapor, després, en aquest cas, de l'electricitat. Tercera gran revolució, ja no té tant importància ni la terra ni els processos de producció, sinó la informació, que és quan es digitalitza i s'informatitza bona part de la realitat que tenim. Recordeu que fins i tot quan va aparèixer internet es van anomenar les autopistes de la informació. D'acord? Molt bé. I fixeu-vos, per últim, quarta revolució. Per què s'anomena quarta revolució? Perquè ja no és ni la informació, ni els processos de producció, ni la terra. Quin és l'or del segle XXI? I aquí és on torno a l'inici. Són les dades. I quan parlo de les dades, són les dades en temps real. Vol dir que en aquests moments, això d'aquí es pot produir, sobretot, per dues grans qüestions. La primera, per una gran quantitat d'informació i de dades, sobretot de dades, i en segon lloc, per gran capacitat de computació. Màquines molt potents que són capaces de computar i de processar, en aquest cas, aquestes dades. I sobretot hi ha 5 empreses que són les anomenades GAFAM. És un acrònim. I ho sabeu fàcilment, perquè la G és de... La A és de... Apple. La F és de Facebook. L'altra A és de
Amazon. I la MSD, ja les teniu, ja teniu els 5 cromos. Aquestes 5 empreses són les que tenen seriosos interessos, i quan dic seriosos interessos vol dir que les que tenen una lluita tecnològica bestial per crear el seu propi model de llenguatge i el seu propi model d'intel·ligència artificial, sobretot, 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 també, per voler saber què és el que veus a Netflix, què és el que compres a Amazon, què és el que en aquests moments doncs, estàs consumint, saber les dades dels usuaris. Quantes més dades tinguin, més capacitat tindran de processament. Què és el que fa que el 3.5 de ChatGPT sigui menys potent que el 4? Doncs capacitat d'entrenament, dades, processament de dades. Està més entrenat el 4 que no pas el 3.5. Gran volum. Us hauríeu d'imaginar com un Excel enorme. Molt bé, un Excel gegantí, eh? D'acord? Mira que maneguem Excels, eh? Tots els que som aquí, encara més, eh? Deixeu-me que us posi alguns exemples perquè així ens anirà molt bé. Fa aproximadament un any, una cosa així, va aparèixer una aplicació, a casa ens va fer molta gràcia, jo vaig caure de quatre potes, eh? Que el que feia era que ens podíem veure com tinguessin 95 anys. Ai, sí, que bé! També ho vaig caure, eh? Molt bé. I llavors, de cop i volta, vam fer una orla de iaios a la família, a tots els cunyats, eh? Bueno, vam fer la gracieta, per Nadal, de fer-nos tots allà, mira com serem els iaios, etcètera. Bueno, clar, aquesta aplicació què va fer? Què va fer? Aquesta aplicació que era gratis, home, vam dir, oh, és que és gratis i et permet aquí agafar-te. Què va fer aquesta aplicació? T'agafava la cara, mai més ben dit, eh? Per la cara t'agafava la cara, d'acord? I què més? Perquè aquí està el matís està aquí. I què més? I què més? Perquè de gratis res. I què més? Una cosa que és molt subtil però que ajuda també a que pugueu entendre exactament tot aquest sidral. Juntament amb la meva cara, no, no anava l'iris ni res, no us penseu que hi ha... No, no, no. Anava la cara i anava la geolocalització. Perquè, esclar, com era una aplicació a nivell mundial, en aquesta aplicació el que volia era saber entrenar cares a nivell mundial. Per tant, juntament amb la cara, viatjava, diguéssim, l'etiqueta geolocalitzada, perquè no és el mateix una cara de Xina, que una d'Oslo, que una de Paraguai. D'acord? Per què? Perquè quantes més cares tingués, més podria entrenar, més tindria la capacitat de saber la fesomia d'aquella localització. D'acord? Ara imagineu-vos que jo me'n vaig amb la meva família a Xina. Ens n'anem, eh? Viatgem a Xina i obrim l'aplicació. Si jo l'obro, aquesta aplicació a Xina, de cop i volta hi ha 4 individus que estan produint un esbiaix. Hi ha 4 taques allà de tot l'invents de Xina que estan produint un esbiaix. Això és un esbiaix, això és un sesgo. Perquè aquelles 4 dades, bueno, suposo que seríem uns quants més, no? Veieu l'analogia, veieu el concepte? Doncs aquesta és la idea d'esbiaix, de com és que s'equivoquen, en aquest cas les IAs, perquè quan recopilen informació, en el moment de recopilar, potser l'han recopilat malament, o l'han agafat malament, o l'hem entrenat malament. I això també crec que és important, que ho tingueu present. I dos, ara veureu un vídeo que quan el vaig trobar, en aquest cas per internet, em va fer la vida, i ara ho entendreu. Recientemente hice análisis de sangre. Me dieron los resultados, no entendí nada. Mi amigo me recomendó una app muy útil.
Acabo de subir mis resultados en ella y obtuve una evaluación de mi cuerpo en todos los parámetros. Cada vegada que la veig encara em posa més nerviós, eh? Estic temptat de no posar-lo més, eh? Clar, no podem. O sigui, fixeu-vos, si hem entès exactament el què, no podem. I això és molt llaminer. Com que disposo d'una app que és capaç de donar-te passa amb les teves dades, que jo t'ho faig. No cal que vagis al metge. No cal que vagis a ningú que en sap. Ja t'ho faig jo. Per tant, fixeu-vos, això serà molt a l'ordre del dia a partir d'ara. Eh? Us demanaran, de manera molt subtil, deixa'm connectar el teu Drive. De fet, la darrera versió de pagament del ChatGPT fins i tot et diu, si vols ja et puc connectar el teu Drive, eh? O el teu OneDrive. Eh? I tu dius, ah, vale, sí, no. Perquè el que necessita, precisament, és alimentar la bèstia. És el que us estic dient d'alimentar la bèstia. D'acord? I això serà molt important. D'acord? És clau. Val? Per tant, aquesta xicoteta, eh, tan simpàtica, li dius, no, escolta, ja aniré al metge. Gràcies. Eh? Què és el que necessitem saber? Perquè en premsa és molt probable que comenceu a sentir a parlar molt al voltant d'aquests conceptes. Mireu, en aquests moments el que tenim, el que existeix, són el que s'anomenen les intel·ligències artificials verticals. És això. Són, no és que sigui com un concepte molt afortunadament, el concepte, són estretes, són intel·ligències artificials estretes. Eh? Val? Són intel·ligències artificials que s'han especialitzat en una tasca concreta i que la fan molt bé. D'acord? Com és el processament de llenguatge natural i sobretot el reconeixement de la veu. I són, estan superbé i superen els humans en moltes coses. Però, al tanto, si us plau, no confonguem això amb que comprenguin allò que ens estan produint. D'acord? Us posaré dos exemples, o tres. Fixeu-vos. Li dius, Alba, vine, surt de la pissarra. Llegeix-me aquest text. A mi em passa, formació inicial, això mateix que us pot passar a primària, em passa, també. Llegeix aquest text, i l'Alba llegeix el text, i quan acabes de llegir li dius, escolta, què has entès? I fa. Bueno, dona, però alguna cosa hauràs entès, no? T'ha llegit bé? T'ha llegit bé, eh? Però quan li demanes comprensió lectora, ja tenim el lío. Això és ChatGPT. És a dir, us pot llegir bé i dius, carai, però d'aquí que comprengui conscientment el que us està dient, hi ha una gran diferència. Hi ha una gran diferència. Anem a fer un joc. Això és un exemple. Si són les 8 del matí i entro a l'escola i us dic, bon, què em direu? Molt bé. Si són les 2 de la tarda, estem a la taula, a punt de dinar, i us dic, bon? Fantàstic. Si estem a 25 de desembre i us dic, bon? Fantàstic. Això és ChatGPT. Us he donat un context i m'heu respost... Bueno, no hi ha calgut gaire esforç, eh? Sé que us falta glucosa, ara anirem a esmorzar, però... Per tant, això és ChatGPT, és text predictiu. Per tant, en el fons, què m'ha acabat donant? M'ha acabat donant, perquè he donat un context i m'he acabat donant una resposta que ha estat emmagatzemada perquè ja la tenim processada. Això són el que anomenem les ANI. Eh? Quin és el sang grial de la intel·ligència artificial? Què és el que s'està buscant llavors? Per què hi ha tant d'enrenou? Perquè el que s'està buscant és precisament una intel·ligència artificial general, la AGI, la famosa AGI. I això, en aquests moments, encara és, seguint a Isaac Asimov,
una singularitat. Isaac Asimov, si el llegiu, veureu que en parla molt al voltant d'aquestes qüestions i és molt interessant. Això encara està molt lluny per no dir que serà molt difícil de veure's. D'acord? Per què? Molt senzill. Fixeu-vos, una AGI diu que és un sistema d'IA que té una capacitat general d'aprenentatge i comprensió. Però si, escolteu-me, amb prou feines, Héctor, te'n fas un fars de parlar d'aprenentatge i comprensió. L'altra cosa és que tinguem un Excel molt gran de dades que siguem capaços de processar-les. L'altra cosa és que sigui conscient de com aprèn. O si ni propis humans som capaços de ser a vegades conscients d'adonar-nos de com aprenem. I això s'anomena singularitat. En què s'està treballant en aquests moments en els laboratoris d'intel·ligència artificial? S'està treballant en qüestions que tenen a veure amb robots, amb robòtica, sobretot aplicats a la intel·ligència artificial, en el que els hi posa petits reptes. Un petit repte seria una taula, on es posa una capsa damunt la taula, es posa una capsa i diferents objectes. I se'ls diu, posa tots els objectes que hi ha damunt la taula dins la capsa. Ara és quan esteu tots... Posa tots els objectes que hi ha damunt la taula dins la capsa. Hi ha robots que arriben, els hi surt fum. Hi ha alguns robots que els hi surt fum. Per què? Per què creieu que els hi pot sortir fum? Hi ha una cosa que és òbvia, abans us he donat una pista, que és l'obvietat i el sentit comú, però els que sou de pensament computacional, bueno, no, és igual, és obvi. Per què? Exacte, perquè la capsa està a la taula i, per tant, no es pot posar la capsa dins la capsa. I com que no es pot posar la capsa dins la capsa, hi ha alguns que, bueno, robots, no? Com que us he dit que són molt literals, m'has dit, m'he posat la capsa dins la... Sí, m'has dit tots els objectes, I arriba un moment que vol posar la capsa dins la capsa. Bueno, hi ha persones que també són així, molt literals, Que tu els hi pots dir, escolta'm, no, és que em vas dir això. Bueno, home, ja s'entén. No, em vas dir això. Bueno, fi, és igual. En qualsevol cas, bueno, és que si no riem una mica, ja per llogar-hi cadires, en qualsevol cas, fixeu-vos, com que no entenen l'obvietat, no entenen la lògica, aquesta part de sentit comú, no són capaces de processar-les. Què està succeint? Està succeint que darrerament el que està passant és que alguns d'aquests robots fan la feina, la processen, i quan han posat tots els objectes, en aquest cas, dins la capsa, s'aturen, es tiren enrere i ja diuen, ja he acabat. I dius, uau. I dius, ja has acabat? I dius, sí, perquè no puc posar la capsa dins la capsa. I es genera aquest silenci que s'acaba de produir ara. I això, amb intel·ligència artificial, es diu el valle inquietante. Si ho busqueu, ho trobareu, que és aquella sensació que tenen els humans quan ja no saben exactament amb qui s'estan relacionant. I això que està començant a passar. Però d'aquí a que tinguem comprensió i aprenentatge hi ha una gran diferència. D'acord? Què és el que tenim en aquests moments? Això. Hey, Figure One, what do you see right now? I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table. Great. Can I have something to eat? Sure thing. Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash?
on it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table. Great. So based on the scene right now, where do you think the dishes in front of you go next? The dishes on the table, like that plate and cup, are likely to go into the drying rack next. Great. Can you put them there? Of course. All right, so how do you think you did? I think I did pretty well. The apple found its new owner, the trash is gone, and the tableware is right where it belongs. I agree. Thanks, Figure One. You're welcome. If there's anything else you need help with, just let me know. Sí, ja estic veient que a platea alguns estan començant a plantejar de reservar algun per Reis, eh? No estan a la venda encara. Això és el que en aquests moments s'està treballant, perquè veieu que està anant molt ràpid, que és incorporar IA generativa directament, en aquest cas, amb qüestions robòtiques. Llavors, quins són els conceptes més importants que hem de tenir presents quan parlem d'intel·ligència artificial? D'acord? Els conceptes més importants que hem de tenir presents són aquests que et veieu aquí. La intel·ligència artificial no funciona si no és gràcies al machine learning, que és aprenentatge, en aquest cas, automàtic. I, sobretot, el que s'anomena també deep learning, o també l'ús de les xarxes neurals. D'acord? És a dir, entrenament, jo entreno, i com més entreno, més dades li dono, més aprèn. D'acord? I l'aprenentatge ve de fora, jo entreno a les màquines. En aquest cas, l'humà el va entrenant. Fixeu-vos, l'Alexa, posem per cas, us poso l'exemple, no? Perquè veieu una mica com va. El meu nebot, que té fins i tot a vegades dificultats en la parla, quan es posa a demanar segons què a l'Alexa, diu, allà la Peppa Pig, i l'altre li diu, sí, ara et poso els dibuixos de la Peppa Pig. Com? Però com, si no li has dit només per què succeeix això? Molt senzill, perquè els de l'Alexa d'Amazon, que van ser molt pillos, van agafar una cohort de nens de 5 anys, en català, en castellà, en basc, i van entrenar, en aquest cas, a l'Alexa. Van agafar una cohort de nens de 6, de 7, de 8, de 9, i quan van treure l'Alexa al mercat, l'Alexa ja estava prou entrenada. Només ha faltat que la connectem a internet i que, a més, l'anem alimentant amb tot allò que l'anem entrenant dia a dia. Per tant, s'ha fet, com podreu comprendre, una gran experta, sobretot en reconeixement de veu i processament del llenguatge natural. M'explico, d'acord? I després està el que s'anomena el deep learning, que és l'aprenentatge profund, que és l'utilització de xarxes neurals, i no només això, sinó també de donar-li les instruccions a una intel·ligència artificial, com per exemple, mira, escolta, t'ensenyo a jugar a escacs, i no només això, sinó que ara jugues tu sola, i fas que ella jugui sola. No hi ha cap intervenció humana, sinó que fas que... Però això es pot fer per gran computació, per grans dades i per gran capacitat de computació. Quan parlem de xarxes neurals, a nivell, en aquest cas, de la intel·ligència artificial, hem de pensar com funciona també el cervell humà. És molt semblant, perquè hi ha grans analogies. Una xarxa neural és molt semblant a quan alguns de nosaltres, per primera vegada, va posar la criatura al darrere del cotxe quan havien de portar-lo a qualsevol viatge. Llavors, de cop i volta, la primera vegada, comença a mirar per la finestreta i comença a posar el dit, d'acord? I et comença a assenyalar i tu dius, això és un cotxe, perquè diguis, bueno, vaig mirant cotxes. Això és un cotxe i genera la primera
categoria i la seva realitat són cotxes. I tu li dius cotxe, cotxe. Quan veu una cosa que no és un cotxe, et mira i et pregunta, i això, camió. Doncs pues ara, camió. Quan torna a veure alguna cosa com una moto, que no és ni un cotxe ni un camió, dius moto, moto. Fixeu-vos bé. En l'àmbit de la intel·ligència artificial, és gràcies a la xarxa neural que es creen les categories de dades. Us ho estic explicant de manera molt, diguéssim, lògicament succinta, molt superficial. Però es creen les grans categories i en la mesura que el nano va veient motos, cotxes i camions, va entrenant i va, fixeu-vos, en el nostre cas sí que podríem parlar de comprensió i aprenentatge i en el cas de la intel·ligència artificial va emmagatzemant entrenament, s'entrena. Entrena què? Cotxes, motos, camions. Cotxes, motos, camions. Per tant, necessita entrenar molt. Moltes dades. Per això, aquí, el gran interès sobre dóna-me'n, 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 dóna-me'n. D'acord? Al tanto amb això. Diferents diapositives. Per tant, fixeu-vos, no? A partir d'aquí veurem que quan parlem d'IA, no només parlarem d'IA, parlarem sobretot de... Veureu que algunes vegades en el diari o en premsa es parlarà del NLP. El NLP és el processament del llenguatge natural. O es parlarà d'una cosa que s'anomenen LLMs. Els LLMs són la possibilitat de poder-te entendre amb el ChatGPT. El ChatGPT és un LLM. Per què? Fixeu-vos. Perquè lògicament és capaç de crear un model de llenguatge. Microsoft té un interès molt gran en tenir també com a base el ChatGPT. Google té un interès molt gran en tenir el seu propi model de llenguatge. I Facebook amb Llama també el seu, Meta en aquest cas. Per tant, aquí hi ha una, en el fons hi ha molts diners, i no només hi ha diners, sinó hi ha una batalla també tecnològica, fins i tot m'agradaria dir, fins i tot també geopolítica, entre Xina i Estats Units. D'acord? En el que fins i tot us diria, m'atreviria a dir, en el que salten fins i tot drets civils. I és important que tinguem present on som al voltant d'aquestes qüestions. Abans el Manel us explicava que tot això no neix de la Puríssima de fa 2 anys. Això neix a l'any 1950, concretament en una escola d'estiu. A l'escola d'estiu de Dartmouth, el 1956, és quan es comença a batejar el nom d'intel·ligència artificial. Gràcies a 3 científics, sobretot a McCarthy, Minsky i Shannon, que són els que comencen a pensar si podria la psicologia, podria la intel·ligència artificial, o sigui, podria la psicologia, les matemàtiques i l'estadística ser capaços de recrear la intel·ligència humana? Aquesta va ser la pregunta. I d'aquí van dir, podríem tenir una intel·ligència, i entre el cafè, un va dir, artificial? I es va quedar el nom. Més enllà d'això, hauríem de pensar si és el millor nom, també. D'acord? Ho dic perquè, per qüestionar-ho, millor que ho qüestionem tot. Anem a veure algunes eines que ens permeten també aplicar això a l'aula de manera interessant, per no deixar-ho tot única i exclusivament a ChatGPT, sinó perquè també els nostres alumnes puguin entendre com funciona una màquina. Aquesta eina es diu Teachable Machine, és de Google, la trobo sensacional, i ens permet, en aquest sentit, crear, hi ha altres, però aquesta la trobo molt xula, ens permet, en aquest sentit, ser capaços d'entendre com funcionen en aquests moments la intel·ligència artificial per dins, que és com entrenes una màquina. Veureu el vídeo, perquè el vídeo és prou explícit com per poder fer-vos una idea exactament de com es treballa. People are training computers and creating machine learning models to explore all kinds of new ideas. New ways to interact? Yes. To understand the world?
play, and experiment. But machine learning is pretty intimidating to get into. So we've been wondering, what if it wasn't? With Teachable Machine, we set out to make it easier for anyone to create machine learning models without needing to write any machine learning code. When it first launched in 2017, it allowed everyone to get a feeling for what machine learning is all about. But now, Teachable Machine puts the power of machine learning in your hands, allowing you to save your models and use them in your own projects. So let's say you want to build a model to recognize you versus your dog. You just open up the site, record samples of you and samples of your dog. Click train, and you instantly have your own machine learning model, which you can use in your sites, apps, and more. You can upload your model to host it online, or download it to work entirely on device. With Teachable Machine, you can create custom models for all sorts of things. Fixeu-vos com més patrons tinc, millor puc entrenar. Using images, audio, or even poses. Personalized machine learning models for the things that matter to you. And folks have already been trying it out, using Teachable Machine in their own experiments, solving problems in their communities, or even just at home. Start creating and see where your ideas take you at g.co/teachablemachine. Bueno, és una eina, repeteixo, que lògicament jo l'utilitzo molt, o nosaltres l'utilitzem molt a formació inicial, perquè com són grans, tot el tema de permisos d'imatge, perquè clar, com podeu veure, t'agafa al tanto, si la vols utilitzar, en aquest cas amb cares i tot plegat, doncs ja necessites tenir el tema de els permisos d'imatge de la cara. Però si els teniu i la voleu treballar, la veritat és que és extraordinària, sobretot a l'ISO, per veure exactament com funciona per dins, en aquest cas un model, i a més els pots incorporar, en aquest cas, a màquines, com perquè puguin fer determinades coses. El segon recurs, que també te'l trobo molt interessant per poder entendre com funciona, es diu AutoDraw, i AutoDraw també és de Google. Us he de demanar disculpes perquè jo dibuixo molt malament i per tant també estic com vosaltres sense glucosa i per tant vés a saber què sortirà. El que anem a fer ara és el següent. El que anem a fer ara és accedir a la xarxa neural de Google, d'acord, i entrenar-la. Val? I veureu com funciona això. I a més, us serà útil com a mestres, o com, en aquest cas com a docents, perquè us permetrà que us pugueu endur directament, en aquest sentit, doncs, la imatge. Fixeu-vos, vaig intentar fer unes ulleres. Jo ara dibuixo aquí automàticament, sort que és tàctil, que si no... Val, fixeu-vos, en el moment que he dibuixat una rodona, fixeu-vos que aquí m'acaba dient la xarxa neural em diu: Miquel, potser volies, estaves intentant fer una lluna, una patata, una rodona, una síndria, etc. I dius, no, és que vull fer unes ulleres. Llavors, automàticament, te'n vas aquí al costat, fas, en aquest cas, doncs, un altre d'allò, i veureu que automàticament ell ja reconeix, bueno, clar, com que ho he fet diverses vegades, ja m'ho fa la primera. Clar, vol dir que funciona. Fixeu-vos que ell ara automàticament em diu, potser volies unes ulleres? I ja m'ho posa dalt de tot. Si jo ara apreto el botó de dalt de les ulleres, estic entrenant que aquests dos xurros que he acabat de fer són les ulleres, que m'ho reconegui com les ulleres. L'estic entrenant, d'acord? I automàticament, fixeu-vos, bueno, pots agafar aquestes que són més guais, vale? I jo ara puc agafar aquesta imatge i me la puc endur a qualsevol programa, perquè és una imatge vectorial, per poder-la utilitzar. Per dir que si alguna vegada aneu molt apurats buscant alguna imatge, us en aneu aquí, te la pots endur a Word o Google Docs o on vulgueu i directament la podeu utilitzar. Aquesta, repeteixo, és molt interessant per poder veure l'exemple aquest. I per últim, aquesta també es diu, és de Google, bueno, Mariano, no te quejaràs,
que es diu Quick Draw with Google, que és precisament què és allò que en sap, en aquest cas, què és allò que en sap la IA a nivell de xarxa neural. És un petit joc per poder veure com funciona, en aquest cas, la IA, que és jugar amb una xarxa neural. Fixeu-vos que ja t'ho diu, és tan simple. No us el poso perquè si no ens hi estaríem una estona al voltant d'això. Però com que tindreu la presentació, repeteixo. Per tant, conclusió, algoritmes, dades, estadística, per tant, que tinguem present que aquí no hi ha fullets ni és màgia, sinó és bàsicament dades, moltes dades, entrenament i matemàtiques, sobretot, molta estadística. Val. A partir d'aquí tenim ChatGPT, com que lògicament farem un taller posterior, sapigueu bàsicament algunes qüestions que crec que són importants i interessants, i accediré també perquè veieu el què. Em referiré sobretot a la versió de pagament de ChatGPT. En aquests moments la versió de pagament de ChatGPT et permet crear GPTs. GPTs. I els GPTs són petits motors, robots, chatbots, que tu els hi pots demanar una tasca determinada sense que s'hagin de connectar a internet. D'acord? I això és molt potent. És molt potent per fer tasques determinades. D'acord? Ara us posaré alguns exemples. Un va sortir el diari Ara, que és, s'ha fet un primer chatbot perquè fa situacions d'aprenentatge, en aquest cas, bueno, ara us l'obriré, ara us l'obriré perquè el veieu, una mica per veure com funciona, d'acord? Que fa les situacions d'aprenentatge, d'acord? Però és potent precisament per això, perquè et permet crear aquests GPTs. En segon lloc, lògicament, tenim... Dic perquè veieu exactament el panorama que tenen els vostres alumnes. Els vostres alumnes no només tenen ChatGPT, també tenen Bing, en aquest cas de Microsoft, que també funciona sota ChatGPT. Les intel·ligències artificials, jo també crec que és interessant que ho sapigueu, funcionen amb un concepte que s'anomena temperatura. La temperatura, que va de 0 a 2. Sent 0 la més precisa i 2 la més loca, la més creativa, la que es diu més calenta. Per tant, si nosaltres, en aquest cas, ChatGPT està posada sempre a més equilibrada, està a 1 a 1 i no es pot tocar, excepte quan fas imatges amb DALI, que llavors sí que li pots demanar que et pugui fer, en aquest cas, li pots canviar la temperatura. En el cas de Bing, sí que li pots demanar, en aquest cas, que es posi o més precisa, o més equilibrada, o més, en aquest cas, creativa. I això de què depèn? De la quantitat d'al·lucinacions, biaixos i errors que pugui arribar a tenir. Clar, com més creativa, més loca està. Per tant, més errors pot arribar a tenir. Com més freda, més precisa, més concisa, probablement no tindràs tanta creativitat i no tindràs tants errors, que segueix tenint-ne, però no en tindràs tants. En tenim també Claude i, lògicament, com no, en aquest cas, Gemini de Google. Per tant, fixeu-vos que en aquests moments els vostres alumnes d'entrada ja tenen quatre chatbots per poder, en aquest cas, treballar. D'acord? Anem un moment a ChatGPT perquè veieu exactament el què. Aquí. I me'n vaig directament aquí perquè veieu exactament una mica... Vaig a posar-vos algun exemple interessant. Veieu que us deia la darrera versió sobre... Ui, no es veu. Ara s'ha sentit un turun. I quan se sent el turun vol dir que es veu bé. Val. Gràcies. Aquí, fixeu-vos, li hem demanat que ens creï un còmic. Fixeu-vos, hem demanat crear un còmic. D'acord? Crear un còmic d'un professor de primària que explica la lliçó dels éssers vius a la seva classe, vale? I llavors et fa directament un, doncs això, un còmic, et fa directament al dibuix.
Ara us explico algunes coses. Fixeu-vos que la versió de pagament, com us deia, aquí el clip aquest que ha sortit també fa unes setmanes, ja et diu, vols connectar el teu Google Drive? Vols connectar el teu... Perquè això el que demana és directament connectar-se. Si li dones... Val. Jo ara el que podria fer és canviar, lògicament diu, afegeix contingut a la pissarra sobre el cicle de l'aigua. Bueno, doncs li demano que posi i te'l canvia. I et posa contingut a la pissarra sobre el cicle de l'aigua. Però hi ha una cosa molt interessant, no m'hi extendré, perquè això ho treballarem en aquest cas després, però el que és interessant precisament de la creació d'imatges amb el xat GPT és que jo li puc demanar l'ID, l'identificador, en aquest cas de la imatge. Les imatges tenen idees i com que el subjecte d'aquesta imatge és la mestra, crea un còmic on hi hagi una mestra, l'ID identificador de la imatge és la mestra. Per tant, si jo obtinc l'ID, tindré el personatge de la mestra, la qual cosa vol dir que podria crear un personatge que m'acompanyés des del setembre fins al mes de maig com un personatge que m'ajuda, la Nora, que m'ajuda a aprendre els continguts de matemàtiques o aprendre els continguts de llengua al llarg de tot el procés d'aprenentatge. És com crear un Mortadelo Filemón, això. D'acord? Fixeu-vos, si jo li demano l'ID, me'n vaig i li demano l'ID, necessito l'ID de la imatge, me'l dona, em dona aquest xurro, i ara li dic, escolta, fes-me un còmic amb aquest ID, poso el xurro de manera que estigui fent una truita. I ara veureu la mestra fent una truita. Ara em podríeu dir, home, ha sortit malament la del mig. Bueno, doncs fes-la tu. Això és molt potent, eh? Això és molt potent, d'acord? Com podeu veure, abans us deia que hi havia els GPTs, veieu que hi ha els GPTs a la banda esquerra, em permeten, havíem creat un allà a Blanquerna, que em permetés, fixeu-vos, fer una cosa que s'anomena la guia acadèmica Blanquerna. Per què? Perquè tenim constantment molts alumnes que l'única cosa que fan és preguntar, em puc canviar de curs? No es llegeixen la guia acadèmica. Llavors, què hem fet? Solució. Creem un chatbot que si tenen qualsevol dubte el preguntin en el chatbot. I a mesura que el van utilitzant, el van entrenant. Per tant, per algunes qüestions, jo el que puc fer és treure'm per poder fer que facin determinades tasques. Per tant, fixeu-vos, guia amable informatiu sobre la normativa acadèmica de Blanquerna. D'acord? Què té això? Només té la normativa 23-24 PDF, el té penjada, en aquest cas, en el propi, en aquest cas, en la pròpia, en el propi GPT. El té directament a dins, penjat. D'acord? Llavors, per una mica anar veient diferents qüestions, us he deixat en la presentació, que tindreu tots, una guia ràpida, és una guia ràpida per docents sobre ChatGPT, que la podeu utilitzar amb la versió 3.5, i és una guia que està molt provada amb prompts, vol dir amb indicatius, que ja estan precuinats per poder-los utilitzar perquè et pugui donar una rúbrica, una unitat didàctica o una situació d'aprenentatge. Ja està completament provada. Recordeu una cosa, Et fa el primer esborrany i entre nosaltres, sense ànima. Vol dir que no té la identitat badruna. Per tant, la identitat badruna la podríem posar, per exemple, creant un GPT on hi hagués la identitat educativa i el projecte educatiu on nosaltres podríem nodrir-la. Ho dic perquè no confonguem. Oh, mira, ja tinc el fet de la situació d'aprenentatge. Entesos? Jo crec que és important que tinguem present això. Però almenys un primer ajut, un primer suport, lògicament el teniu. Aquí teniu algunes qüestions interessants a l'hora de fer prompts. No? Clar, no és el mateix dir-li crea una situació d'aprenentatge sobre la multiplicació de fraccions pels alumnes del cinquè
que dir-li en el ChatGPT, dir-li: actua com un matemàtic expert i un professor qualificat en dissenyar experiències d'aprenentatge atractives per a l'alumnat de cicle superior de primària. Dissenya una situació d'aprenentatge sobre la multiplicació de tal, tal, tal. Això no té res a veure. I tampoc té res a veure que li acabis dient: ets un matemàtic expert i professor qualificat en disseny universal per a l'aprenentatge. Ah, clar, la inclusió. Clar, perquè... la inclusió. Dissenya una situació d'aprenentatge accessible sobre la multiplicació de fraccions per a alumnat de 5è interessats en el futbol. És a dir, fixeu-vos, i repeteixo que la podríem encara millorar, eh? Però un prompt no és allò d'allà. Un prompt és allò molt més elaborat. Algunes escoles estan començant a crear prompts de manera cooperativa, de forma que cada profe el va millorant i compartint amb els seus homòlegs perquè puguem arribar a tenir prompts realment molt més efectius. D'acord? Una mica perquè veieu. Fixeu-vos, coses interessants, no? El Genís Roca, cap al mes de març, va escriure un article molt interessant, deia: ChatGPT i Google no són el mateix, no? Clar que no, perquè Google, per exemple, el que fa és referenciar i documentar, i ChatGPT escriu i conversa. Per tant, si algú de vosaltres alguna vegada s'ha posat en el ChatGPT i li ha demanat qui és l'autor d'això, de segur direu: home, s'ho està inventant. Bueno, clar, clar que s'ho inventa. S'ho inventa perquè la capacitat de ChatGPT és la d'escriure i conversar, no pas la de referenciar. Si el que voleu és referenciar, utilitzeu una IA que referenciï. I com a tal, per exemple, aneu usant a una que es diu Perplexity. D'acord? Que és molt bona. Perplexity és una IA referenciadora i documentadora, que el que fa és precisament anar a barraca amb aquelles qüestions que vosaltres necessiteu. I per tant, fixeu-vos que fins i tot li pots posar el focus allà on vols, o fins i tot li pots afegir i, en aquest cas, pujar un document. Al tanto amb els documents que pengeu. D'acord? Per tant, si voleu utilitzar una eina referenciadora, utilitzeu eines d'IA referenciadores i documentadores, perquè ChatGPT o Gemini o les que siguin, o Bing, són de conversar i parlar, de fer text. D'acord? Una qüestió també interessant a tenir en compte és: ChatGPT anirà molt bé com a copilot. Els de Microsoft aquí ho han sabut trobar molt bé, la paraula copilot, no? Com a copilot, per aquells usuaris que ja tenen coneixements previs. Quan dic coneixements previs vol dir que ja en sàpigues sobre un tema. Si els vostres alumnes no en saben d'un tema, millor que no els hi poseu el ChatGPT, perquè aniran venuts. D'acord? I el que és important és que probablement puguin treballar el que és un prompt. I ara us ensenyaré un exemple d'un tipus d'activitat que us pot ajudar molt a fer prompts. Per tant, compte amb aquells usuaris que no tenen criteri o coneixement previ. Aquesta aplicació, jo trobo que també és de Google Arts and Culture, per tant, són molt bones. Aquesta és boníssima, és una de les meves preferides, us diria. Es diu Say What You See, i el que et permet, de moment està en anglès, és que puguis practicar amb els teus alumnes el prompting, vol dir els indicatius. I et permet que, fixa't, puguis posar-los en parelles i els diguis: amb un prompt, en anglès, escriu exactament el que la intel·ligència artificial hauria de fer amb imatge. I veureu que no és tan fàcil. I veureu que no és tan fàcil. Per tant, t'està posant com a model aquesta imatge perquè tu l'hagis de dir quin ha de ser l'indicatiu perquè pugui fer això. I te l'avalua. Per tant, aquí el que estem fent també és treballar, en aquest cas, el llenguatge més precís, més concís, etc etc etc. Mira, l'expressió escrita, que també ens va bé, perquè puguem, en aquest cas, donar-li una volta. I ja acabo, ja acabo. Ara ja sabeu de què va. Ara ja sabeu de què va. Vull que analitzeu aquestes dues imatges. Comencem per la de les noies, que si te les trobes de nit surts corrents, però bueno, és igual. Què hi veieu
en la generació, en aquest cas, d'intel·ligència artificial generativa, què els hi passa? Què veieu com estrany? Els dits, molt bé, els dits. Per què? Pregunto, per què? Per què? Per què creieu que no fa bé els dits? Digues, digues, digues. Bueno, i per què més pot passar? Per què no sap fer dits? En recorda, o en recordem-nos-en, com que no està prou entrenada, les imatges de patró que tenen és que ens veuen a nosaltres fent així, fent així, fent així, i llavors pensen, bueno, aquesta gent quants dits tenen? Bueno, per no dir una altra cosa. Per tant, fan una mitjana i diuen, anem a posar-li 7 dits, que potser així no ens equivoquem. D'acord? No us hi veieu, bueno, no sé si ho veieu prou bé, però les dents, hi han moltes dents. Aquí els de Vital Dent estan saltant d'alegria. Moltes dents. Per què? Entre altres coses, perquè bona part dels patrons inicials d'imatges amb dents venen, lògicament, de fotos que probablement no són humanes. Són, en aquest cas, de pel·lícules, de dràcules, o vés a saber, de monstres, o el que sigui. Per tant, t'acaba fent una mitjana, també. Dic, bueno, aquesta gent també té aquestes... Val? Per no dir el vestit de tranxete que porta aquesta noia. Això m'ho van dir, m'ha fet molta gràcia. La que és més inquietant és la foto que teniu al costat. El salmó. Em voleu dir, si us plau, què és el que succeeix amb aquesta foto? Quin va ser l'indicatiu i el prompt? Voldria un salmó saltant pel riu. Aquest és el prompt, o aquest és l'indicatiu que es va demanar. I per què surt això? Perquè si aneu... Un exemple molt fàcil. Si aneu a Google i hi ha imatges, el 90% d'imatges d'un salmó són aquestes. Per tant, quan tu li dius vull un salmó saltant pel riu, et diu, bueno, doncs agafo això i te'l poso saltant pel riu. Que és aquesta cosa tan inquietant. Quin hauria de ser el prompt? Un salmó viu. I ara diríeu, home, ja s'entén, no, que vull un salmó viu. No. I aquí està la gràcia de tot el tema. No. Està tan clar. Amb això, volia donar-vos també una de les adreces o un dels recursos que crec que també tindrem com a petita pandèmia a nivell tecnològic també i que hem de saber lluitar. Que és tot el tema de la desinformació. Mireu, això genera una situació en la que tot allò que tenim en pantalla no sabrem realment si és veritat o és mentida. I els haurem d'ajudar molt també a que sàpiguen triar, és a dir, si hi ha una de les competències que en aquests moments es posa més de manifest és el pensament crític. Més clar, l'aigua. Per tant, haurem de tenir eines i estratègies com per poder donar-los recursos per poder treballar amb ells que siguin molt crítics amb allò que tenen al davant. Que no s'ho empassin. Per què? Perquè és molt fàcil. Aquesta adreça que es diu Which Face is Real permet que puguis treballar a classe precisament quina de les dues imatges és real. Perquè hi ha una d'elles que no ho és, que està generada, en aquest cas, per intel·ligència artificial. Bé, ara no hi entrarem. Aquí us he posat tot un conjunt d'adreces, de recursos que les tindreu, que estan classificades i que, a més, les teniu categoritzades, com tindreu la presentació també. Us he posat també documents que tenen a veure, en aquest cas, perquè pugueu, lògicament, consultar-los. Us he posat qüestions ètiques, fixeu-vos que al final la gran tensió que tindrem en aquests moments en el nostre sector, sobretot, és de revitalitzar i de ressignificar la presència. És a dir, per què val la pena que aquesta canalla vingui a classe? Perquè bona part de molt sovint els continguts potser els trobaran fins i tot de molta més qualitat, en aquest cas,
què és allò que ens fa realment més humans i per què val la pena que puguin trobar valor afegit a l'escola. Aquí us he posat els diferents documents que lògicament estan més en voga, dades, tot el que es parla d'IA a preescolar, infantil i secundària, manuals, guies, etc. Per tant, tot el que seria investigació, els manuals de la CRUE, l'última publicació d'Audite, etc. Per tant, tot un seguit. I us he posat el codi kanji dels japonesos. Els japonesos, quan parlen de crisi, parlen en aquest cas de oportunitat i perill. Pues, lògicament tenim una gran oportunitat i un gran perill. Us he posat una selecció de llibres, per si a l'estiu us voleu animar a agafar-ne algun. Lògicament, aquest d'aquí d'en Jordi Torres és molt bo, el d'aquest d'aquí de 100 coses que cal saber sobre intel·ligència artificial també, us convido. I quan parlem de tecnologia a l'educació, parlar sobretot de tenir clars els objectius, que sigui una qüestió de confiança, perquè és una qüestió de confiança, tenir temps per entrenar, és una també qüestió d'eines, de transparència, ser transparents també, si l'estem utilitzant, diguem que l'estem utilitzant i ho indiquem. De treball en equip, demanarà molt que treballeu i penseu conjuntament en els claustres, de veure les tendències, de fer molta mentoria i d'anar provant. És temps de provar molt, de fer molt de testeig. Moltíssimes gràcies.